Paula me'l va transmetre que feia molt de temps que no havia manteniment, que havia una situació molt preocupant en quant a dic, i mos va encoratjar a intervenir i anar a fer aquesta obra tan important. En aquell moment pots que pensaven que podria ser una realitat, però a partir d'aquí mos van poder fer feina. Jo, la veritat, que vull donar les gràcies a les Baula i a la regidora de Carme Corral i Sant per tota l'ajuda que mos han donat, el terreny que mos vareu deixar a la zona de la Gravera per fer tot aquest bloc de formigó que és el Sàpolo. I la veritat que el projecte va començar a tenir forma, vàrem fer moltes consultes, vàrem venir aquí ens organitzats, que mos vàrem fer moltes aportacions, se va dur també a la Universitat de Cantàbria per mirar com podien reduir precisament l'agitació, una tramitació llarga, burocràtica, i en el final vàrem poder començar aquest projecte que avui complint els terminis previstos. I agrair a totes la constructora especialment, els tècnics que han intervengut, perquè sense la seva col·laboració, evidentment, no hauria estat possible dur a terme aquesta obra tan important. Vos passaria la paraula al director gerent de Port, que vos explicaria més detalls tècnics d'aquesta obra. Com deia el director general, els tècnics de Ports IB han fet una gran feina i gràcies a ells i a la constructora i l'assistència tècnica s'ha aconseguit fer aquesta magnífica obra. Jo seré molt breu, simplement els vull comentar les inversions que s'han fet aquí a la Ratjada l'any 2017. Recordaran que es diu que es va col·lapsar, van tenir una entrada d'aigua i van fer una primera intervenció, i aquí podeu veure les imatges una miqueta abans i després, no? Es va repulsar l'escullera en tots aquests cubs de formigó. Llavors també, l'any 2020, la tempesta Glòria, doncs va provocar seriosos danys aquí, justament en aquest moll damunt el que estem, i es va fer una reparació important, arreglant-lo i ja posant-lo a disposició de les embarcacions. Llavors també doncs, es va fer una intervenció important, es va arreglar tot el que és el passeig que tenim just allí davant i se va col·locar doncs, tot el sistema aquesta barana perquè les persones poguessin disfrutar i gaudir d'aquest passeig. Llavors també hi va haver just aquí enfrente, ho podran veure, doncs, un derrumbament, els penya-segats, i es va fer una intervenció que va costar 547.674 euros per arreglar tot aquest penya-segat i que els passeig que hi ha damunt doncs, es pogués seguir gaudint. I finalment, doncs, sobre més important, que ha estat la reforma estructural del dic, per reforçar la seva estabilitat i resistència davant doncs, dels temporals i sonatge. No? Aquesta obra ha tingut un pressupost de 4 milions i mig d'euros. Tot això ha suposat una inversió de 7.240.167 euros. I també aquí no acaben les obres perquè hi ha la previsió doncs, de el que és demolició i reconstrucció de l'edifici multiusos, doncs aquí es vol fer doncs, reformar aquest edifici i tornar-lo a refer. I també es vol reformar el que és l'edifici de serveis de Ports i les Balears, que és l'edifici que ja tenen al frent. No? I té amb una inversió prevista d'un 1.760.000 euros. Com recordaran, el que els hi comentava abans, doncs, el 2017 es dic va col·lapsar i bueno, va fer destrossos importants. No? I aquí, doncs, amb aquestes fotos, ara veurem, això era es dic, la part del dic l'any 2017. Llavors, això és la primera intervenció que es va fer l'any 2020 per finalment doncs, tenir la intervenció que tenim ara. No? I aquí hi ha una foto aèria de com ha quedat el dic. Com us comentava abans, doncs, aquest dic s'ha fet en tres fases i a la darrera té una part d'innovació important perquè s'han col·locat els hexàpodos que d'alguna manera recullen molt millor l'energia de les zones, d'alguna manera fa que el dic no sigui arrabassable i també s'utilitza doncs, menys formigó i també se'l té un recobriment especial perquè la biodiversitat diguem-hi poder viure millor i s'adapta i s'esmimatisi amb aquests hexàpodos.
Aquí tenen una foto on es veu clarament l'habitació exterior des dic i com la part interior, pues, pràcticament no hi ha gent. Si faim un resum d'inversions i manteniment de la xarxa de ports autonòmics de les Illes Balears pel període 2015-2023, pues, les inversions d'esports en gestió directa de ports IB suposat una inversió de 78 milions d'euros, i llavors ports concessionats, que també evidentment són de la seva comunitat, però tenen una concessió administrativa, els clubs nàutics han fet una inversió de quasi 62 milions d'euros i les marines han fet una inversió de 73 milions d'euros. Tot això, d'alguna manera hem aconseguit és que aquesta inversió final de 213 milions d'euros pues, fa que ara mateix tinguem una de les xarxes de ports en millors serveis, ports sostenibles, perquè moltes d'aquestes inversions precisament han anat tots els sistemes per evitar que aigua vertitza la mà, desbordadors, etc. I crec que tenim una xarxa de ports a l'altura del segle XXI. No, s'agraeix. Esteu? Sí. Avui per Cap de Pere i per Cap de Pere, memorable. Avui feim real aquella intencionalitat que va tenir el nostre Xavier Ramis, que està separat cap aquí, vine aquí a Bordet, que va ser de primera hora, va ser aquí present quan se va obrir el forat de l'espiga. I no se va moure fins que no va tenir la situació controlada. Des d'aquí li vull donar l'enhorabona per aquest fet i tots els que varen encadenar aquest fet. Que va ser el que teniu aquí, el que hem fet avui. 9 milions d'euros d'inversió en el municipi de Cap de Pere i a la zona d'esport. A l'Espigó, en el passeig marítim, coses que teníem pendents en el dia a dia, no només d'esport, sinó de la destinació turística que és el municipi de Cap de Pere. Per tant, avui és un dia feliç per Cap de Pere, jo estic supercontent, no ho havia vist, per tant, és la primera visió que he tingut de la gran obra que ha fet. I a part d'això, pues, donar l'enhorabona al conseller perquè s'ha pres a consciència aquesta obra i sobretot s'ha pres a consciència el termini de l'obra, que això és molt important. Per nosaltres era fonamental aquest dia de la inauguració i crec que s'ha de posar en valor. I també agrair al constructor, Melchor Mascaró, perquè a banda d'això, evidentment, Cap de Pere sempre cerca com una cosa més, a través del regidor de Cultura hem fet un conveni i m'han cedit m'han cedit un parell per fer una intervenció cultural amb aquestes peces. Per tant, res, agraït i gràcies. En el dia a dia, no només d'esport, sinó de la destinació turística que és el municipi de Cap de Pere. Per tant, avui és un dia feliç per Cap de Pere, jo estic supercontent, no ho havia vist, per tant, és la primera visió que he tingut de la gran obra que ha fet. I a part d'això, pues, donar l'enhorabona al conseller, perquè s'ha pres a consciència aquesta obra i sobretot s'ha pres a consciència el termini de l'obra, que això és molt important. Per nosaltres era fonamental aquest dia de la inauguració i crec que s'ha de posar en valor. I també agrair al constructor, Melchor Mascaró, perquè a banda d'això, evidentment, Cap de Pere sempre cerca com una cosa més, a través del regidor de Cultura hem fet un conveni i m'han cedit m'han cedit un parell per fer una intervenció cultural amb aquestes peces. Per tant, res, agraït i gràcies. Bé, moltíssimes gràcies, bon dia a tots i a totes. Per mi, com a presidenta de les Illes Balears, és un privilegi poder estar aquí i compartir aquest moment que molt bé de Rafael es parla de Cap de Pere, un moment històric per aquest port i per Cala Ratjada. Jo sé des de fa molts anys les reivindicacions que hi havia aquí, sobretot de seguretat, que crec que és el més important, garantir la seguretat i després poder garantir, sens dubte, l'economia també d'aquesta zona meravellosa. Començaré per el que acabava el conseller Esports.
són infraestructures bàsiques d'unes illes, no? I per tant, l'empresa de Ports Illes Balears és una empresa per nosaltres absolutament estratègica. Ho hem vist quan hem tingut els casos d'urgència, la rapidesa en què hem pogut actuar. Mira, quan jo vaig començar a ser presidenta d'aquesta empresa pública, que com dic, és una empresa meravellosa i estratègica per a aquesta comunitat autònoma, la intenció era privatitzar-la i estava en una situació d'un deute complex. Bé, després de 8 anys tenim una empresa més sòlida que mai, amb voluntat de seguir creixent més que mai, que hem estat capaços no només d'aixugar els deutes, sinó d'invertir 78 milions d'euros directament en esports de la nostra comunitat autònoma, 213 si sumam inversió dels fruits nàutics i en les marines que hem anat treballant conjuntament. A més, han creat molt més lloc de feina i, per tant, també han creat unes infraestructures molt més sostenibles amb molt més capacitat, sens dubte, de poder gaudir d'aquests espais que, repeteix, que unes illes són absolutament estratègiques, estratègics fonamentals, esports de la nostra comunitat autònoma. En quant a aquí, on anem aquí a Cala Ratjada i en aquest port meravellós, la infraestructura que s'ha fet jo crec que és excel·lent, amb un plantejament d'una planificació molt alta. Jo vull agrair a l'Ajuntament la capacitat de coordinar, perquè la feina tothom ho diu, agraïm el Sor Mascaró, agraïm tots els tècnics, agraïm tota la part de l'Ajuntament, tothom ha treballat conjuntament de forma coordinada per intentar tenir els menys problemes possibles. Ja sabem que totes les obres sempre duen algun problema, però crec que els hem solventat d'una manera meravellosa i que per tant això té una, en aquest moment podem gaudir de tot això, que té a veure amb la seguretat, perquè efectivament quan venguérem el 2017 feia por no veure la situació del D7 i coses que havien succeït molts anys abans i que no havien tingut aquesta resposta per part dels governs d'aquell moment, i reordenar tot aquest espai, per a donar sens dubte cabuda a totes les necessitats que hi ha aquí, i queden aquests milió i pico per invertir per arribar d'aquest nou que anunciava Esbala, que estan compromesos absolutament amb el pressupost autonòmic i per tant ens queda directe del peix en aquest port, que crec que també és necessari perquè han de recolzar els pescadors que queden en aquesta zona, que sens dubte tenen una importància vital per tot el que és el món de la pesca i el sector primari, i també reordenar tot l'edifici de lo que és el restaurant i per tant poder fer la cantina i tot allò que vostès coneixen perfectament. Per tant, això està compromès, se seguirà fent a la propera legislatura, però que d'aquí poc temps puguem venir a inaugurar aquella part que queda per acabar de reordenar, no? Per tant, moltíssimes gràcies per fer-ho possible. Jo sempre que se tracta d'inversions, infraestructures que garanteixin la seguretat de la gent, són absolutament necessaris. S'ha fet d'una forma diligent, s'ha fet empleant els materials més ecològics i més sostenibles possibles, i jo vull agrair aquesta aposta també que s'ha fet des de Ports Illes Balears i des de Melchor Mascaró, precisament per fer aquests hexàpodos que al final donen aquesta sostenibilitat en esport, que també és absolutament necessari, com construïm obra pública té a veure en quines societats construïm i en quin valor ho feim. I també agrair a en Gustavo, que la seva obra meravellosa que està mos envolta, la paciència que ha tingut, perquè jo sé que quan un artista li toca la seva obra, clar, és molt complicat, perquè això té un valor immens, incalculable, i crec que ha quedat molt bé, de forma meravellosa, i que ell també pot estar content i tots nosaltres en puguem gaudir sempre. Per tant, moltíssimes gràcies a tots els que ho fan possible, de l'empresa de Ports Illes Balears, a tots els treballadors i treballadores que a vegades no tenien l'oportunitat de dir-ho. Mil gràcies per aquest treball exigent que feis dia a dia, i d'una forma especial en Xavier com a director general, que no és una d'aquelles persones que no descansen, per veure-la. No descansen i és contínuament. I a l'Ajuntament de Capdepera, perquè no en tothom és fàcil la col·laboració i la lleialtat, i l'Ajuntament de Capdepera sempre la demostra pensant en la ciutadania, i quan comparteixes objectius, la veritat és que fa molt més bo de fer feina. Moltíssimes gràcies.